l'equip de govern de la nova Diputació aposta per les persones. És el nou objectiu en forma de pla presentat pel president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, la vicepresidenta, Maria Josep Amigó, i el diputat de Cooperació Municipal, Emili Altur, davant dels mitjans, acompanyats dels diputats Rosa Pérez i Roberto Jaramillo. Anem a ajudar a mantindre o a generar al voltant de 2.500 llocs de feina en els propers mesos. Amb aquest pla el que fem és marcar un nou camí. La vocació municipalista i el respecte a l'autonomia es converteixen en un autèntic pilar, un camí on no hi ha un reparto partidista dels diners i, sobretot, un camí en el que l'accent es fica en les persones i no en els bancs, com jo crec que haguera ocorrit si nosaltres no haguem ficat en marxa aquest pla. En aquest sentit, els municipis de menys de 1.500 habitants rebran 50.000 euros per a facilitar la contractació i per a generar ocupació. Es posa així l'accent directament sobre les persones, no sobre els bancs, i sobre un camí nou en què els pilars principals són la vocació municipalista, respecte a l'autonomia i repartiment objectiu. Volem incidir en totes aquelles polítiques que redunden en el benestar de les persones, en el benestar dels ciutadans i de les ciutadanes de cada un dels nostres pobles, per xicotets que aquests pobles siguin. Entenem que l'infrafinançament que pateixen els nostres pobles no podem solventar-ho de manera immediata, però sí tenim l'obligació des de la Diputació de col·laborar. Es tracta d'una actuació pionera. Les localitats que tinguin els comptes sanejats podran accedir a aquestes ajudes de forma directa. En el cas contrari, hauran d'elaborar un pla econòmico-financer, mentre que les poblacions que reben una dotació econòmica més àmplia podran destinar aquesta quantitat a diversos projectes. S'ha seguit un criteri poblacional en aquells pobles que van des de 1.500 habitants fins a la ciutat de València exclosa. De tal forma que la ciutat de València té una característica i és una quantitat fixa que haurà de destinar entre les 19 pedanies de la pròpia ciutat i els pobles menors de 1.500 habitants hem volgut una quantitat que tinguera que veure amb l'agilitat amb la qual els propis ajuntaments puguen adjudicar de forma directa, que són 50.000 euros. Aquells ajuntaments que tenen una dotació econòmica més ampla no tenen per què destinar tot el pla a un únic projecte, sinó que poden fraccionar-lo de tal forma que la suma global sí que té que donar la quantitat que per part de la Diputació se li otorgarà. Noves polítiques per a una nova Diputació, que articularà en els pròxims mesos polítiques que redunden en el benestar de les persones.